Benvinguts al Teatre de Sarrià. L'espectacle és a punt de començar. Preguem, posin els seus telèfons en silenci. Els recordem que no es poden fer fotografies amb flaix, ni menjar, ni beure dins de la sala. Moltes gràcies i gaudeixin de l'espectacle. Benvinguts altra vegada al Teatre de Sarrià. Familiars, amics, veïns del barri i especialment les cares conegudes que heu passat per aquest grup i veniu a veure teatre amateur. Sí, finalment hem pogut fer aquesta obra i ja sabeu el que costa arribar a representar-la. Aquest cop és el grup de joves del Teatre de Sarrià, Guion Blanc, que us oferirà El Narcís s'ha tornat boig, de l'Assumpta González. La Carla, en Ferran, l'Àlvaro, en Lucas, l'Amèlia i la Martina són els que des de dalt de l'escenari faran possible el desenllaç d'aquesta obra. En Narcís té una dona insuportable, que li fa la vida impossible. I fins aquí us puc explicar. Esperant que passeu una bona estona entre nosaltres, gaudiu d'aquesta obra, s'apaguen els llums, s'aixeca el teló i... No te quieres enterar que te quiero de verdad. No te quieres enterar. No te quieres enterar. Que te quiero de verdad. Y tendrás que pedirme de rodillas un poquito de amor, pero no te lo daré. Porque no te quiero. A mi em sembla que abans d'obrir una carta hauries de mirar a qui va adreçada. Ai, tu calla. Oh, tu calla, això ho dius molt aviat, però obrir una carta no és qualsevol cosa. Ai, doncs ja que vols saber, t'ho diré. A don Narciso Privat. Aquest sóc jo, així que me l'hauries de donar. Sobretot. Que vols dir que no és el mateix? No, senyora, no és el mateix. Doncs ja em diràs per què. Perquè si em demanen diners és per tu, i si em donen és per mi. Aquesta sí que és bona. I em diràs el per què d'aquesta llei? Que no dius sempre que tu ets la caixera? Home, naturalment, quan venen a cobrar, vejam qui paga, tu o jo. Però a veure, si tot el que guanyo t'ho entrego a tu, com vols que amb el que em dones pagui jo? Ai, calla, poca solta. Sí, poca solta, però dic la veritat. I que no ho administro bé, jo. Sí, però si la carta va adreçada al pare, és just que l'obri ell. Apa, obra que això de Don Narciso em té intrigat. Como propietaria y cabeza de familia, he de comunicarle que, según la ley establecida este año y por otras causas que en este momento no vienen al caso, le comunico que, debido a mis necesidades, he tomado la decisión de vender los pisos de mi propiedad. Y como usted tiene el derecho, antes que otros, vayan haciéndose la idea. Respetando los años que viven en el mismo, no voy a cobrarles ningún capital, pues he pensado solo cobrarles, libres de impuestos, 5 millones. Ya ven que soy razonable y pienso que nos entenderemos. Atentamente les saluda Càndida Ruiz. La mala bruixa! I encara diu que és razonable. Doncs mira, i té dret. Vés a saber què li deu passar. Mira, el que li deu passar no ho sé, però el que li passarà, si bé serà gros. Ai, mare, tu l'has de rebre perquè és la mestressa. I després de tants anys que vivim, ens surten això, que se'ls vol vendre. Per això mateix, com l'hem gastat molt, ara vol vendre'l. Ai, tu calla, ximplet. Noia, no m'insultis, no m'insultis. Ara digueu-me per què els vol tants diners. Doncs cada persona sap les seves necessitats, mare. Sí, correu i tot, solterona, sense fills ni nebots, tan vella. Vés a saber, tal vegada li he agafat la dèria de viatjar i això costa calís. Això mateix, a la seva edat deu de voler cercar algun milionari. Qui sap, tal vegada surten més del que et penses. Doncs ja me'n podria sortir algun a mi. Tu no ets ni soltera ni tens els seus calés. Ai, calla, qui vols que la vulgui, aquella bellota escarransida? Clar, com tu ets tan jove i presumida. Siset. Malament. Ara sí que veig que estàs enfadada. Perquè quan dius siset, és que l'ho hi ha hagut. I com vols que m'ho prengui, doncs? Amb tranquil·litat, dona. Quan arribi el moment, tot s'arranjarà. Tranquil·la, ja em diràs on trauràs els diners. I no em diguis que la Mare de Déu farà un miracle. Qui sap? Però per què t'has tornat boig? Mira,
pararan no. Però si continues cridant com estàs fent fins ara, potser sí que em tornaré de boig. Perquè saps que els crits mai m'han agradat. Té raó el pare, això és cridar en va. Però com pot ser que us ho prengueu amb aquesta calma? Saps què dic? Que la vida és molt curta i que penso que no cal fer-se mala sang. Et sento, però no crec que siguis tu el que parla. I què vols que parli? El mora mossa? Siset! Malament. Malament? I tan malament que anem, i més amb el fetge amb el que t'estàs prenent. Però és que ara mateix no ens ho podem prendre de cap altra manera. Tu també? Ets ben bé filla del teu pare. Mira, això mai ho havia dubtat. Ara sí que veig que estàs enfadada i potser hauré de sortir perquè t'agafaria alguna cosa i no ho voldria. Sí, val més que marxis perquè aviat em faràs trastocar a mi. Aviam, és que ja fa una hora que cridem. La que crides ta mare perquè jo estic ben tranquil. El mateix hauries de fer tu, mare, tot plegat, no té cap importància. Que no té importància, dius, però que no te n'adones que podríem anar al carrer? Això no faria mai la senyora Càndida, ja fa masses anys. Ai, santa innocència! Això també ho penso. Pensar que potser has pensat mai tu? Però a veure, dona, qui ho demana en aquest precís moment? Home, no, però és un avís i ben mirat 5 milions no es troben a la cantonada. Saps què et dic? Que quan serà el ball, ballarem fins a aquell moment. Tranquil·litat. Ai, però que no el sents? Siset, vés-te'n, que si no acabarem malament. I tant que marxaré. I aquí podreu buscar totes dues soles i esbravar-vos. Això sí, quan jo torni no vull sentir pas d'aquesta senyora Càndida, que són 5 milions, tot plegat. Misèria. Sí, això és el que passarem poca solta. Apa. Buenas tardes, y que ustedes lo pasen bien, que jo ja procuraré de fer-ho. Vaja, mare, creus que el pare està bé? Des de fa uns dies que el noto una mica estrany. Bé dius, ben fotut que està. I el pitjor de tot és que ens fotrà a nosaltres. Ai, senyor, perdoneu-me perquè estic fora de mi. Creu-me, si el tingués al meu abast, l'escanyaria. I a ella... Vaja, no puc dir el que li faria, però sentir-me ja ho crec que em sentiria. Que bella ballota em faria bascallar. Bé, mare, no t'acaloris tant. Qui sap quants dies trigaran venir? Mira, quan vingui l'Ernest a dinar, li explicarem tot i que ella ho consenti al banc. Sí, això serà el millor. No fos cas que ens arreplegués amb els pixats al ventre, llavors sí que no sabríem com sortir-ne. Ai, quina bruixa! Mira que sortir-nos ara, amb això de voler-se vendre els pisos. Ai, no sé, no sabrem quins moments es troba. La vida té tantes coses. Sí, pots comptar. Els he de voler per donar de menjar a les criatures. En té tantes. Això ja sabem que no, perquè és soltera, però fins que ella no ens ho expliqui, doncs no sabrem què li passa. Que tens 5 milions, Ernest? Oh, diantre, quin bon dia de donar-me. Doncs el mateix que m'han donat a mi. Hola, carinyo. Però les coses no es pregunten així, de la manera que ho fa vostè. Ai, perdona, però ja saps com sóc jo. Pensat i dit perquè jo sé que tu no els tens. Però al banc on treballes els hi deuen de sobrar. Bé, sobrar. Evidentment, el meu banc té molts diners, però tampoc en té tants. Doncs mira si em pots pescar algun. Mare, què dius? Clar, què vol? Que em posin a la presó un respectable banquer? Ai, és que ja estic molt nerviosa, perdona, sí. Que n'hi passa alguna? Vés, Ernest, vés, que arribaràs tard. Quan vinguis a dinar ja t'explicarem tot i... Sí, marxaré. No m'agrada deixar-la així histèrica, però bueno. Tampoc m'agradaria fer tard, així que... Ja ens veiem. Passi bé, bona tarda. No sé per què li has dit això dels milions i tan sobtat. Ai, mira, m'ha sortit així. Doncs ni és bromes, diuen aquestes coses. El treball per l'Ernest és sagrat. I més ell, que és el caixer, i mai de la vida li ha mancat ni 5 cèntims. Ai, que tampoc n'hi ha per tant. Encara em faràs un sermó com el teu pare. Doncs mira, valdria que de tant en quant l'escoltessis perquè té raó. No en té mai de raó el teu pare. Què vols dir? El que has sentit. Aviam, el que passa si quan tu t'entossudeixes amb una cosa no hi ha persona que pugui parlar amb tu, si no és per donar-te la raó. I sort n'hem tingut que jo sigui així, que si no, més vegades ens hauríem pelat a pèl i repèl. El teu pare és un to, ara i sempre. Un to, un no. Però és que ell pensa més en les coses i amb això del pis hauries d'haver fet cas, perquè les coses s'han de viure al moment i no abans com fas tu. Mira, saps què? Serà millor que ho deixem córrer, que encara ens embolicarem tu i jo. Sí, naturalment no donant-te la raó. Bon dia. Caram, d'on surts tu ara? No, ja, jo he entrat per la porta,
Que era oberta? Sí, mira, i fins i tot he pensat que no teniu por dels lladres, justament ara que corren tants. I jo encara no he après a travessar les parets com fan els fantasmes. Però qui l'haurà deixat oberta? Tal vegada l'Ernest l'ha tancat fluix i amb l'ensurt que li has donat. Un ensurt? Què ha passat? No n'has de fer res, tu! Res, Salvador, una broma que li ha fet la mare. Sí que és estrany. Sí. I per què és estrany? Perquè, Rosa, fa molts anys que ens coneixem i mai t'havia vist fer-ne cap de broma. És que tinc molts cops amagat jo. Val més així. I el teu home on és? Ah, i a mi què m'expliques? Mai li vaig al darrere. No faig com tu, que sembleu pericot i mandinga. Mare? Però que no el sents? Sí, et sento tu i en ell, i fins aquí el Salvador no hi té res a mal. Però tu, dius el primer que et passa a la boca. Deixa-la, dona, deixa-la. Si ella així es queda més tranquil·la, a mi em dóna igual, no m'importa gens. Que no has rebut la carta, tu. Quina carta? Esperes correspondència al primer ministre? Esclar, però no hi penso gens ni mica. Ai, un altre que baixa de l'hort! Què vols dir amb això? Res, Salvador, que com el pare li diu que no s'amoïni, vos li contesteu igual que ell. És que no en traiem res per angoixar-nos per una coseta tan petita. No val la pena fer-nos el fetge gros. Sí, naturalment a tu deuen de sobrar els milions, igual que a nosaltres. Mira, Rosa, sobrar-me no m'han sobrat mai, però amagar-los la vida abans d'hora. Ja saps allò que diuen, Déu tanca una porta, però obre una altra. Sí, ja conec la dita ja. Ai, que nets de beneit! Mira, m'han pensat que eres una mica, però tant! Oh. Mare! Ja és veritat allò que diuen, Déu els cria i ells s'ajunten! I ara què vols dir amb això? Que sou un parell de ximples! Vaja, ja n'hi ha prou d'aquest color. Ai, sí, filla, aniré al mercat, aviam si avui regalen les coses. O regalen bitllets, segons què compres. Si això és el millor que pots fer, que et doni una mica l'aire o se t'aclareixin uns xicles idees. Mercè, Mercè! Calla, dona, calla, que ara sí que veig que s'està enfadant. No, Salvador, és la seva manera de fer, i ara menys que... Tens raó, amb l'edat que té ja hi fem tard. L'arbre et diuen que es pot adreçar de petit, però mai als seus anys. I què en saps tu dels anys que tinc jo? Rosa, que no ens coneixem d'avui. Bé, oi que has vingut a cercar el meu home? Doncs ja hi veus, que aquí no hi és. Així doncs, la porta! Vale, dona, ja me'n vaig. Encara que m'has dit moltes coses dolentes, amb un indirecte ja en tinc tot. Adéu. Vaja, no està gens bé el que has fet. En Salvador és un bon veí i el pare no hauria trobat persona tan bona i que s'avinguessin tant. Encara no hauries d'estar contenta que vagin junts, ja que amb tots els pintes que corren avui en dia, i creu-me, que en corre cada un, que llavors sí, pobre pare, sí que se n'haurien aprofitat. Ai, sí, ja ho sé, però mira, m'ha sortit així, què vols fer-hi? Però veus que vas el que t'ha dit? Sí, que l'arbre de xic s'adreça, però és que jo no estic pas torta. Aviam, però ho saps que no t'ho ha dit en aquest sentit, però quan no vols entendre una cosa... Oi que ha vingut a cercar el teu pare? Doncs aquí no hi era i jo no hi feia res. Ell que sap els forats on van, que els busqui! Pots comptar quins forats deuen anar. Almenys deu ser un cau de rates. Si fes broma, tu ara! Doncs per què no, mare? La vida és curta i val més riure que no plorar. Sí, ho farem, filla, ho farem, però ho farem quan menys ens ho esperem. Ja has tornat, tu? Que no t'has trobat el teu amic de Fadigues? No. I on ha anat? Ai, és que un altre que somia truita, ja no m'ho ve. Aviam, és que aquest matí ha estat insuportable. Si sols fos aquest matí. Què vols dir amb això? Res, dona, res. Ah, em pensava. Però què et passa aquest matí? El mateix d'abans. Però a veure, què he dit jo abans? Ja no me'n recordo de res. Que no he dit que no havies d'angoixar-te. Que quan arriba el moment ja trobarem una solució i millor del que et penses. Si tu et deus de pensar que la Càndida és tonta, que es diu Càndida, però d'això no en té res. I jo què sóc? Beneit? No, de beneit no n'ets gens. Ara, això sí, te'l fas, que si fa o no va és el mateix. Vols que anem a la plaça, mare? Sí, filla, aniré a cercar el cistell. Apa, pare, no n'hi parleu més. Almenys acabem el dia amb una mica més de tranquil·litat. Apa, anem. Altrament, avui en aquesta casa no es dinaria. Apa, compra força i no t'amoïnis. D'on surts tu ara? Què mires tant? Noi, fa un moment he vingut a cercar-te, però la teva dona m'ha enviat a prendre la fresca. Però ara en sentir que marxaven, m'he amagat sota l'escala fins que han agafat l'ascensor. Però què has fet tu? Jo res, només parlàvem, Però ella no estava pas pel Bronx.
No has pas xerrat, oi? Jo, muts, quan prometo una cosa la compleixo. Ni a la teva dona? Ni a la meva dona. Uf. Ben fet, ben fet. No et pensis que ja em sap greu que passi aquest mal moment, però és que d'un temps cap aquí em tracta tan malament. Vols dir, Narcís, que només t'ho sembla a tu? Des de que em van jubilar, i que consti que és la llei, igual que vàrem fer amb tu, sembla que jo tinc la culpa d'haver complert els 65 anys. També com jo que estava treballant. I au, el gens era a fer el gandul i ell em tracta com un trasto vell. També que estava treballant els dies se'm farien molt més curts. Però com li pots fer entendre? I no pensis que és dolenta, no, un xic de geni. Però és que tot plegat, fum de fullaraca. I el teu gendre, què opina de tot això? L'Ernest, ben segur que no sap res de tot això. No veus que surt al matí i arriba com a les 4 de la tarda? Però sí, alguna cosa li tindràs que dir, no? Si és que, bueno... Deu entendre aquestes coses, i tant que ho deu entendre, però segur que a la Rosa li omple el cap de tonteries. Si abans dels interessos són 5, amb els interessos seran 10. Esclar que tu et saps més d'aquestes coses. Saber, no ho sé, però de tant escoltar alguna cosa en pesques. Esclar, com que viu amb vosaltres... Però no deixaré embolicar-s'hi. Però alguna coseta li tindràs que dir, si és que no ho sap. No sap res. Això és el que jo penso. Llavors alguna cosa li tindràs que dir, no? Segons com vagin les coses. Home, no voldràs pas arribar a l'últim extrem. Segons com ho plantegi la Rosa, li faré pagar tots els maltractaments. Doncs jo no vull arribar a aquest extrem. No. Però tu ets tu i jo sóc jo. Ui, calla, que em sembla que la sento. I què? Que jo toco el Pilardó, que el que m'ha dit abans és... Va, no siguis ximple, que Sant Joaquí no et dirà res. Ai, encara sou aquí? Que no teniu cap altre lloc per escampar la boira? Doncs mira, per ara, no. Doncs aprofita'l, perquè ben aviat haureu de fer la partida al carrer. T'has agafat ben fort aquest matí, Què és el que he agafat tan fort? La dèria. És que, pare, crec que abans de marxar hauríeu d'haver-ne parlat una mica. I un mico. Què creus, que la teva mare escolta ningú? I què tens tu, els 5 milions? Jo? Pobre de mi! Si fos així, la cosa hauria estat acabada. Què et penses, que t'estaríem aguantant a tu? Mira, noia, tu mai m'has dut a coi. I tu a mi sí! Doncs mira, tu mateixa, perquè fins fa poc jo anava a treballar, a més tu sempre m'has obligat. Jo? Però que potser no era la teva obligació? Però també ho era la teva, i qui anava a treballar, tu o jo? Ai, el poca solta, no en volies saber d'altre. I mentrestant tu què hauries fet, Què hauria fet? Viure amb l'esquena ben dreta. Ai, poca vergonya, mireu què et diu ara. Per què no m'ho deies abans, això? I què n'hauria tret? Et Digues. penses que haurien lligat caps? Ni caps, ni peus! Vaja! Ja n'hi ha prou d'aquest color. Sembla mentida que sigueu vosaltres els que parleu. Però a veure, si t'he entregat tot el que guanyava, digues, què vols més? Això de tot, m'has entregat el que et convenia, perquè ja de primeres et feies el teu apartat amb les teves despeses. Ja ho has dit bé, les meves despeses, perquè mai he estat un home de grans despeses, mai he estat un home de vicis, no bec, no fumo, que si no... Sols d'anar a treball, a feina i viceversa. Llavors, amb aquest pla, què vols que fessi? Digues! Amb això el Narcís té tota la raó. Tu calla com has fet fins ara. Del d'aquesta casa tu res t'importa. Ja callo, dona. Saps què diuen els castellans? Entre marido y mujer nadie se puede meter. Així doncs, pren-ne model. Tot i així el pare no diu res més que la veritat. Això, bona tu ara. Aviam, tot el que ha dit és veritat, no? I les partides de dominó, que no compten? Vigila, no rellisquis. Juguem una tarda, si juguem. Què? 10 pessetes? Faig prou. Però què vols que faci, ànima de càntir? Si sóc a casa, me'n fas fora perquè has de netejar. I si surto, rondines perquè surto. Llavors, digues alguna cosa que et plagui, si hi ha alguna cosa que et complagui. Ai, és que des que et vas jubilar... Em van jubilar, no és el mateix. Naturalment, amb tant temps lliure, què vols que faci? Ai, per mi pot fer el que més li plagui. Això sí, sense fer la punyeta als altres. Ai, mare, no sé com ets. No cal que m'ho repeteixis tant, Però que ho sé que sóc la teva mare. Encara no he perdut la xaveta. Doncs mira, ho sembla. Nena, com goses! Que no veus que d'una cosa que no sabrem com anirà? Ja has alçat les campanes al vol. No pares d'atacar tothom i dir bestieses sota el rato. Ai, és que estic molt nerviosa. Sí, no cal que ho diguis, que prou ho notem. És que si m'aturés a pensar... Doncs no pensis tant, que se t'acansarà el cervell. D'aquí 4 dies morirà i... Noia, que ets pitonissa. Encara ets aquí, tu? Sí, noia, encara no m'he mort. Jo ho deia perquè és molt vella i ves
ells què en farà de tants diners? També ens podem morir nosaltres, o és que ella té l'exclusiva? Ai, no, però és diferent. I per què és diferent? Ah, perquè ella és més vella que nosaltres. I els que es moren joves? Aquests es moren perquè volen. Ui, mare, ja veig que no saps el que et dius. Bé, si no tinc raó. Van per la carretera com bojos beguts i tot d'una catacroc, la trompada. Anem a la cuina, mare, anem? I mirarem de fer alguna cosa de profit. Sí. Ves que s'estàs donant un matí que no hi ha per jugar-hi cadires. Vols dir, Narcís, que no l'hauries d'haver dit alguna cosa? Ara li farà el mànec. Encara no la coneixes prou. És gassiva com qui no pugui ser més. Quan li entrego la jubilació, em retorna els diners amb comptagotes. Sempre em diu que no me'ls gasti, sempre em diu que em dóna massa. I amb aquest plat, ja veus, si li digués ara, ai Déu, com anirien les coses. Tens raó, ja que és la teva dona, però la meva no és així. Tan sols tinc ganes de veure-la davant d'aquella vella, perquè en això té tota la raó. Sempre han pagat religiosament tots els augments que ens ha demanat i ara diu que vol vendre els pisos. Tens raó, amb això tens raó, però jo ja estic veient l'espectacle. I amb el geni que té la Rosa. Serà digne de veure i escoltar. Li engegarà 4 tan fresques que dubto que la Càndida pugui contestar-les. La meva dona, de primer reposada i després, com sempre, només ha dit «Ai, què hi farem, Salvador? Quan estiguem al ball, ballarem, no?» La teva sempre ha estat més reposada. No et pensis, també té el seu geni, Però vejam, li costa més de treure, és més bleda que la teva. A veure, tant com bleda... Tu ja m'entens, home. Abans de dir una cosa, la meva dona s'ho pensa 3 vegades. I sempre troba disculpes per demanar perdó per tot. He de dir que això has tret la loteria. Ui, però si jo no jugo mai a la loteria. Ah, només aquella va. Calla, Ruc! Encara xeraries! Com m'has dit que m'havia tocat la loteria... Però ho dic per la sort que tens amb la teva dona. A més, s'ho ha sabut prendre millor. Però vejam, que no és un pis igual que l'altre. No, vosaltres teniu un fill solter que guanya un bon sou. I vosaltres teniu el gendre, que és caixer de banc, i segur que el seu sou és més gran que el del meu fill. No és el mateix. Ja em diràs que no viu amb vosaltres. Sí, no, però no és la mateixa família. Ah, aquesta no me la sabia. Doncs ara ja ho saps. No et posis així, home, que em sembla que no t'he dit res de dolent, Però és que entre tu i jo hi ha una gran bona diferència. Ja em diràs tu quina diferència. El vostre fill us deu donar tot el que guanya. Doncs no, senyor. No em diràs que s'ho queda tot. Tot no, però una bona part sí. A la meva filla, mentre treballava i vivia sola a casa, donava tot el que guanyava. El meu fill de primeres també, però ara com estic vell i jubilat i ella es vol casar... I jo què? Que ha vist de les rendes o és que tinc padrins al govern? Doncs és així, home, que sembla que se t'hagin encomanat els nervis de la teva dona. És que, escoltant-te, tu sembla que jo tingui més privilegis i tots dos tenim la mateixa situació. Està bé, cadascú a casa seva s'ho munta com vol. O com pot, que no és el mateix. Saps què? Deixem-ho córrer, perquè ens enfadaria a nosaltres també. Sí, tens raó. La meva dona m'ha arribat a posar molt nerviós. Què dius, sortim o ens quedem? Sortim, no?, perquè ens doni una mica l'aire. Sí. Va, vinga. Tens raó. Han marxat que jo he sentit com agafaven l'ascensor. Ai, no em deuràs dir que han fet mal fet? No, dona, no. Val més que vagin a cavall, que així es cansaran menys. Ui, ja ets ben rara, mare. No sé com et sentiràs complaguda. Ai! No serà la Càndida, oi? No, dona, no. De seguida t'espera. Passeu i aniré a obrir. Què diu la senyora Helena? Res de bo, fieta. Els pobres sols vivim per anar tirant o per ensurts. Sí, doncs no tiris gaire, perquè el pas que anem fins als papers haurem de recollir. Venia a preguntar-vos si heu rebut la nova. Ai, la nova i la vella hem rebut. I creu-me que estic que no sé on toco. Però les banyeses, quin mal ha fet aquesta dona? Ai, per mi que s'ha trastocat. Mentre vosaltres parleu, aniré fent el dinar. Què et sembla, mare? Sí, filla, ves, i no t'amoïnis, perquè amb aquest disgust poca gana tindríem. Bueno, tu potser no, però els altres... Per anar a rai, sols has una més del que pensa fer. Veus com se sap prendre la senyora Helena de bé? Si ves com tu vols prendre, jo no penso fer un mal de ventre sense saber com anirà la cosa, Tal vegada té ella els 5 milions. Sí, a sot del coixí. Ves quines coses a dir-me. Tot podria ser, què en sabem nosaltres? Ves quines coses a dir-me, Rosa. Com que veig que t'ho has pres tan bé com el teu home... I com vols que ens ho prenguem? Jo crec que no t'hauries de fer mal a sant si no saps com anirà la cosa. Sí, teniu molta sort de ser així.
perquè jo, des del moment en què he rebut aquella missiva tan delicada de la Càndida, estic que exploto. Doncs si has d'explotar, fes-ho cap a l'altra banda, perquè a mi no m'agradaria gens veure't amb la bodellada per fora. Jo diria que et rius de mi. Però què en treus ara com ara cridant i esbarantar més? Quan arribi el moment sí que li haurem de dir 4 de fresques, però mentrestant jo no em poso cap pedra al fetge. Teniu molta sort, perquè jo penso que hi tinc tota la pedrera. Tranquil·la, dona, tranquil·la. Aviat ho tens dit, tu. El meu home no us ha dit res? El teu home, però si quasi no parla. I el teu què diu? Ai, el meu és tot un cas. I això? Ai, sol sap dir-me que no m'alteri, que quan arribi el moment tot s'arreglarà. I com pensa fer-ho? Això és el que voldria jo saber. Vés a saber, hi ha homes que tenen cops amagats i potser el teu... Si pots comptar, els únics cops amagats que deu tenir són els que li donaré jo, segons com vagi la cosa. No diguis això, home, si tenim uns marits que no ens els mereixem. Mira, el meu no parla per no ofendre i jo mai l'haig de fer callar. Doncs la feina que tinc perquè el meu calli. Mira, saps què et dic? Què em dius? Que me'n vaig, perquè et veig massa nerviosa. Ja parlarem quan estiguis més tranquil·la. Adeu, Mercè, única, donant la cosa al teu home, que fa molts dies que no el veig. És que té molt treball i com que no plega el les 3, doncs abans no ve a dinar. Vaja, pobre xicot, bé, ja ens veurem. I Rosa, no et preocupis. Tu mateixa ja saps on és la porta. Sí, adeu. Aquesta ha vingut a saber si teníem els 5 milions. Prou que la conec. Tu creus, mare, que li sobren? Jo crec que ho deu estar passant tan malament com nosaltres. La senyora Helena és bona veïna i encara que tu diguis això, de xafardera no en té res. Sí, ja ho sé, però jo estic molt nerviosa. Sí, ja ho sé. Per això val més que anem a la cuina i m'ajudaràs amb el dinar. Anem. Noi, m'escama tant de silenci. Home, no voldràs que sempre cridin i a més estan soles. Tens raó, amb la Mercè mai es baralla. Perquè la Mercè és una bona noia i l'Ernest tampoc són dels que mouen brega. És a dir, sí, l'Ernest és un bon xicot, treballador i complidor, no el guanya ningú. Ja ho sap, això del pis? No crec pas. Jo no l'he vist aquest matí i dubto que elles li hagin dit res. A l'hora de dinar, la meva, vull dir, segur que li donaran les postres. Encara és d'hora. Què vols fer, una partideta? Sí. Que dus les cartes? Clar, sempre les duc a la butxaca. No facis trampes, que ens coneixem. Que jo mai faig trampes, Poca vergonya. Això mateix! Que no teniu cap altra feina? Noia, quin ensurt que ens has donat! Que no saps parlar si no crides! No! I és que estic... Ui, en quin mal moment he obert aquella carta! Sí, ja t'ho deia jo, que no havies d'obrir una carta que no anava adreçada a tu. En això tens raó. Quin estrany que per una vegada em donguis la raó a la teva vida. Ai, és que és molt gros el que ens passa. Què ens ha passat fins ara? Res. Que sabem que la Càndida vol vendre els pisos i això té tot el dret. Però el pis és nostre. Que barret, és d'ella i ben d'ella. Nosaltres sols hi vivim i gastem. I que no paguem un lloguer. Un lloguer ben minso, per cert. I les vegades que ens ha augmentat, que no compten. També has rondinat prou aquelles vegades. I ja pots ben suposar que amb els augments que ens ha fet poc li devien resoldre. Ai, doncs que ho demani el govern. Rosa, el govern demana, però també paga. Doncs mira, a mi mai m'ha donat res. I això que sap l'adreça. Salvador, no serviria jo per estar al govern? Tu? I què faries? Doncs arreglaria la meva butxaca i... Va, calla, que no saps ni el que dius. Mira, tal vegada ja no hi toco gaire, però després de tants anys que fa que hi vivim... I continuaràs vivint aquí, ja ho veuràs. 5 milions. No dius res. 5 pisos són 25 milions! 25 milions! Però què em farà de tants diners? Una dona sola i amb els lloguers que no té prou per viure! I què sabem nosaltres de les seves necessitats? Els impostos cada dia són més grossos. Ai, doncs que s'administri bé, a la seva edat tampoc que mengi. Rosa,
No m'escalfis el cap, que ja el tinc prou calent. Encara bo, almenys tens alguna cosa calenta. Oh, sabeu què us dic? Què dius tu, si quasi no saps parlar? Que jo me'n vaig a casa meva, vosaltres continueu dient-vos el que us doni la gana. Ja fa estona que hauries d'haver marxat. Va, Segon primer estic, no li facis cas, que saps que això és casa teva. Ni teva ni nostra, perquè durarà ben poc. Et sembla bé el que li has dit? Sí, encara li dic poc. Rosa, tinguem el dia en pau. Aviat ho tens dit, tu. I aviat és fet. Mira, tu sempre havies tingut un xic de geni, però és que ara estàs fora d'òrbita. Ai, deu ser la menopausa. Deu ser el que tu vulguis, però d'aquesta manera no podem continuar. Mira, vols que ens divorciem? Va, no siguis ximple. Com que dius que així no podem seguir? Ja saps ben bé per què ho dic. A la nostra vida de casats hem passat de tots colors. Discutíem, però amb més serenitat que no passarà. Cridaves, però també sabies escoltar, però és que avui dia... Mira, abans era abans i avui és avui. Què dius, que no sóc el mateix? No! Aquesta sí que és bona. En què he canviat? Que m'he fet més vell, també te n'has fet tu i no m'he pas queixat. Altrament series a un altre barri. Jo ja sé que m'he fet vella, però no pas tant com tu. Correm-hi tots. També tenia 6 anys menys quan ens vàrem casar. Però tu tampoc ets una joveneta de 20 anys. I a més, d'un temps cap aquí, he tingut menys diners que abans. Ai, és que des que et vas jubilar... Em van jubilar, no és el mateix. Ara digue-me per què ets moltes diners. Tal vegada, no sé, l'he agafat la dèria de viatjar, és el que t'he dit. I això costa molts calés. I no sabem nosaltres les seves necessitats. Els impostos cada dia són més grossos, a més. Que s'administri millor. Mira Càndida. La Càndida, què vol la Càndida? Digues, què vol? 5 milions. 5? 5? Doncs jo li donaré 10. Què dius, 10? Però d'on penses treure'ls? Doncs els aniré a robar. Sí. Però què dius? Ai, que t'has tornat tot, no? Si a sobre el trastorn encara aniràs a la presó. Però no veus que feliços que serem? Així em mantindran. Jo amb els diners, o tu has amb els diners, algú amb els diners, i jo sense escoltar que és ni res. Calla, que diran els que et sentin. Què diran? Doncs no dius que sóc boig, doncs els bojos fan bogeries. Ai, Narcís, torna't tu, perdeu. Però una cosa, però no veus que feliços que serem? Però tu i jo i ningú més. Sí, com has dit? No, jo soc Don Narciso Privat, sí o no? Sí, fill meu, el que tu vulguis, però per favor, torna a ser tu. Però per què plores, dona? Si serem rics, molt rics. Ai, senyor, al damunt d'un trastorn un altre. Què passa? Per què eres així? Ai, filla, quina desgràcia més grossa. Un altre? Què és ara? Però que no ho veus, el teu pare s'ha tornat boig. Què dius? Tu, pare, t'has tornat boig? Creu tu, filla, riu força a mi, riu força. Però per què? Per què? Perquè serem rics, molt rics, i això a la teva mare li fa plorar. La fa plorar! Ai, senyor! Apa, mare, veu que aquesta pila veuràs com et sentarà millor. És que ja fa 3 hores que estàs així. Ai, d'un moment a l'altre arribarà l'Ernest. I qui sap el que es pensarà? El primer que es pensarà és que ens ha passat la monada grossa, Encara vols que sigui més gros? Dona, fins i tot a mi em poses nerviosa. El teu pare no ha tornat i ja veus quina hora és. Ja, però és que no és pas tan tard com això. Ai, on deu ser? On deu ser, nena? On deu ser? L'has posat tan nerviós que qui sap on ha anat a escampar la boira. Ai, mentre no el tinguin a la presó. Ai. Alça, pobre pare! No tens millor lloc on posar-lo? Però que no has sentit el que t'he dit. Sí, però que hagi dit que serem rics no n'hi ha per tant. Això rai, és el que he dit abans que faria. Però què de tan gros? No, això no! Veritat, fins i tot a mi m'has espantat amb aquest crit. És que ha dit que anava a robar! Això ha dit? Sí, això ha dit.
que torni, qui sap on deu ser? A la presó! No va dir, vols que hagi anat a robar? Al banc, és allà on hi ha diners! Que ha dit a quin banc pensava anar? Ai, no ha dit aquí, però espero que no hagi anat el de l'Ernest. Això ja seria el súmmum de la bogeria. Anar a donar-li un esglai a l'Ernest! I plora. Que mira que si no ho ha fet, plorarem tots. Ai, mira que si s'ha tornat boig, vés a saber què farà. I qui té la culpa que s'hagi tornat boig? La Càndida! La Càndida, que ja li ha donat el matí que li has donat tu? Però és que és la carta! Una carta que t'ha dit que no t'amoïnessis, però tu? Jo vull que torni, però s'ha i estalvi! Mira, tu fas com aquelles criatures que trenquen la vida i després la volen de nova. Ai, qui és? Qui deu ser? Ell té claus. I si fos? Tranquil·la, aniré a obrir i sortirem de dubte. Si fos la policia, digues que aquí no hi és i que no sabem on és! Tu encara ho arreglaries bé, apa. Seu i calla. Que es pot entrar? Passi, home, passi. No, moltes gràcies. Ui, Rosa, què et passa? Que plores? Ai, Salvador! El Narcís s'ha anat de casa! Doncs ja tornarà, dona, sorra, i tranquil·la. No, que no ha vingut a dinar! Ah, no? Això sí que és estrany, perquè a l'hora que és... Ja veu amb l'hora que és? Però on ha anat? Qui ho sabeu vosaltres? No. Jo sí! Va, doncs diguem-ho, que l'aniré a cercar. No, Salvador, per què t'agafarien? A mi? Per què? Ella ens pot ajudar. Ben net que sí, aviam, per què estan els amics? És que aniria a robar! A robar? No, pot ser, dona, això t'ho deu haver dit per esglaiar-te. Que no, que et dic que sí, perquè a més s'ha tornat boig! Què dius, boja? Calla. Boja no, jo no, ell sí! Ha sortit de casa com un boig i amb uns crits! Que perdona, Rosa, però tu series capaç de fer tornar boig a un sant. Sí, ja ho sé que m'he passat, però vull que torni i li demanaré perdó! A bona hora! A veure, on vaig a cercar-lo? Vagi pels bancs. Pels bancs? Però si deuen d'estar tots tancats. Ai, ell també! Vale, molt bé, noia. Tranquil·la. L'aniré a cercar, però estic segura que no el trobaré. Ai, ves, Salvador. Si trobes que està robant, ajuda! Sí, home, i a la garjola tots dos. Ai, no volia dir això! Ja no sé el que em dic! Si tan folsos... Estàs, va, com la cara. Ara molts plors i molts gemecs. Tant de vegada fora ell. Què passa? Sembla que no heu vist un fantasma. És que ens pensàvem que seria el pare. Com? Que no ha vingut encara. I el pitjor de tot és que no sabem on hi és. Com que no sabeu on és? I el pitjor de tot és el que li pot haver passat! Però, que heu avisat a la policia? No! Però què dieu? El més normal és que si ha passat alguna cosa és que aviseu a la policia, per Déu. És que si ha fet el que diu la Rosa... Clar, què em dirà, senyor Salvador, que ha anat a robar un banc? Sí! Que sou bojos? No, nosaltres no, però ell... Aviam, sisplau, podeu explicar-vos una punyetera vegada que no sé què esteu dient. Jo tinc la culpa de tot! Val, molt bé, però per què i què ha passat i on ha anat? Mira, noi, segons elles, ha anat a robar un banc. Ui, eres... A robar un banc? A qui ha anat? Perquè pel meu no ha passat. Ai, menys mal, només hagués mancat això. Diantre a la botxeria, ha tingut un xic de seny. Però un moment, a què ve tot això, sisplau? Llegeix, i ho veuràs tot clar. Anem a veure... Que malament l'heu plegat. Bé, ja comprenc el disgust, però d'aquí a fer el disbarat que dieu, hi ha moltes altres alternatives davant de tot això. Ja li deia, però la mana li ha estat donant un matí... Sí, ja ho sé, que jo en tinc la culpa de tot, perquè en tot el matí no l'he deixat viure! Però un moment, que ja ha vingut la Càndida. No, però qui farà entendre-ho a la mare? Ja us entenc. Sabeu què us dic? Què? Que jo tinc gana. Què heu dinat? Doncs jo sí que he dinat, noi. Uf! Torrai! Què vols dir amb aquest torrai? Què
potser no he rebut la mateixa notificació. I mira, no em facis recordar el que m'has fet aquest matí. Que us ha pagat. Més m'hauria estimat, perquè el que m'ha fet ho tinc clavat al cor. Ai, la mare de Déu! Bé, que com sí que allò de mare no ho dic per vostè, és en to d'exclamació, però digui, què us ha fet? M'ha fet fora d'aquesta casa. Tu calla, xerraire! La sents, abans em demanava que l'anés a cercar, i ara què? I t'ho torno a demanar! Pensa com estava i pensa com estic! Ja aniré perquè us ho estimo a tots, però aquesta me la guardo. Aviam, que la Càndida us ha dit d'anar al carrer. Home, si no tenim els diners... Oh, però hi ha moltes alternatives davant de tot això, és el que acabo de dir. Això és el que jo dic, però ja veus què ha passat. Ai, mira, ja n'hi ha prou d'aquest color. Vostè, senyor Salvador, vagi a buscar el Narcís, que segurament sabrà molt millor que jo on és a aquesta hora. I nosaltres dos anem a dinar, que jo ja tinc molta gana. Doncs jo no! Doncs no m'importa. La voldré asseguda a la taula, tranquil·leta i sense plors. Estem? Vinga, anem. Aviam, on el trobaré. Vagi. I anem, que segurament el teu pare no tornaran a arribar. Que no et senti ningú. Encara bo que ens hem trobat, Altrament no sé per on hauria començat a buscar-te. Què saps on són ara? Sí, estan dinant. Almenys l'Ernest ha dit que tenia gana, però això sí, la Rosa no en volia anar. Millor. Home, no siguis així, tu. Que purgui! I tu, fins ara, on has estat, si puc saber-ho? Ja t'ho pots ben imaginar. D'una o una altra manera havien d'acabar els crits d'aquesta casa. Sí. Però tan sols per una notificació. Com s'ha abusat la teva dona? A mi m'ha tret una altra vegada d'aquesta casa. Et juro que aquesta me la pagarà. Doncs no sé com ho faràs, perquè a la fi has claudicat. Ja ho veurem. Tu, mentrestant, què faràs? Jo fins ara no he dit res, i la meva dona s'ho ha pres amb calma. Ai, Narcís! Narcís del meu cor! Que m'has fet patir! Però per què, dona, si no t'he dit on anava jo? Ai, suposo que no ho deus haver fet, oi? I tant que ho he fet, sóc home de paraula. Bé, sí, però... No, ni peros ni raves. Té aquest paper i llegeix. Què és això? Llegeix i veuràs. Se pagará al portador 5 millones de pesetas. Ai, pobres de nosaltres! Sí, això serem pobres si llences el paper per terra. No, Narcís, torna'l! Sí, clar. Torna'l! Sí, clar, tant que m'ha costat fer-ho i vols que el torni. Tu creus, tu? Però com ho has fet? Que com ho he fet? A punta de pistola. Oh, sabeu què us dic? Que jo me'n vaig a casa meva i vosaltres continueu aquí amb bla bla bla. No, de cap de les maneres, tu aquí no marxes. Així és com ajudes al teu amic. No, a mi no m'enredis, que jo no li he pres part d'aquesta... Que no, que barret si ve la policia? Has d'ajudar-lo. No. No em lliguis, La responsabilitat és només teva i d'ell, però sobretot teva, perquè per culpa dels teus crits l'has obligat a fer això. Ara, si em desculpeu, jo em vaig a casa meva a veure la tele. Si ve la policia, l'exèrcit o la Guàrdia Civil, a mi em dóna igual. Segon primera estic, Ai, Narcís, per què ho has fet? Tranquil·litza't, dona, tranquil·litza't. Hola, pare, ja és aquí? Per desgràcia nostra! Ai, Ernest, si l'agafen! Però vols callar d'una vegada? Però que no te n'adones, que és molt gros el que has fet! Però es pot saber què ha fet? Ha anat a robar! No callaràs, no. A robar? A on? Al banc! Al banc, i com ho ha fet? A punta de pistola! Ni matant la callaria. Un moment, és veritat això que està dient la mare? Sí, i el millor serà que l'amaguis. I si ve la policia, no el coneixem. Oh, el salsa manera. Un moment, aviam, un xic de seny. Si ha anat a robar el banc, on són els diners? No, de diners no n'ha dut cap. Llavors què n'ha dut, ànima de càntir? Un paper que diu que val per 5 milions. Té, d'aquest paper i llegeix, a més, que saps molt més d'aquestes coses. Aviam. I vostè, mare, per què s'angoixa? Perquè el posaran a la presó i jo no vull. Però vol els 5 milions, oi? Ai, tant me fan els diners, el que no vull és que el posin a la presó. Per Déu, si no el posaran a la presó, per això. Si aviat ho tens dit tu de teves amigues... Ai, ja són aquí, la policia. Narcís, amaga't, Ernest, amaga't. Ai, i jo, tranquil·la. Però vostè tranquil·la, asseguda. Tranquil·la, veus? Mindfulness, val, oi. Ai, pare nostre, que esteu en el cel, sí. Amén.
Prou que veig que està tranquil·la, eh? Ai, qui era? Qui era? Res, propaganda del Carrefour, Casa Matlleu, aquestes coses. Us sortiu ja parir. Sí, fill meu, sí, surt. Que no la policia. La policia? I per què hauria de venir la policia? La teva mare, que s'angoixa per qualsevol cosa. Però tu, pare, has fet el que ha dit? I tant si ho ha fet! I a punta de pistola! Què diu ara? No escoltis a la teva mare mai. Però escolti, sí, no m'escolteu, eh? Però si l'agafen ja veuràs que magres les passarem. Jo no crec que ho hagi fet, el pare, no. Ah, no? Va, ensenyeu-li, que s'assabenti bé del que has fet. Mira, ja estic clar. Tu, llegeix. Que vostè entén el que és un xec. Que es creu que un xec el donem així com així? Jo no sé si el doneu així com així, però si vas apuntar la pistola com ha fet ell... Ai, la mare, és que no és ell que s'hagi tornat boig, és vostè. I el pitjor de tot és que ens ho farà tornar tots. Sí, i també he anat jo a robar, no? A apuntar la pistola. Però pots callar d'una vegada? A mi em deus que em calli. Doncs sí, perquè no pares d'embolicar la troca i al final, entre tants crits, sí que vindrà la policia i els ministres i tothom. Aquesta és l'última que em calia sentir. Quan jo t'he preguntat com ho has fet, què m'has dit tu, eh? No me'n recordo el que t'he dit perquè m'atabales. Sisè! Què m'has dit? Bé, perdona, ja sé que vaig dir que no t'ho diria. Ai, aquest sonar sí que és la policia! Narcís, amaga't! Amagueu-lo, S'ha de mirar. Ai, i vosaltres, tranquils, Tranquils. Seieu tots! Redeu. Un dia. Que no hi és el Narcís. El que faltava. Està amagat! Ui, i per què? Quina barra! Tu també ho hauries d'estar! Exacte. Quina barra, Salvador? Entre vostè i el pare l'han armada ben grossa. Jo no, perquè li he explicat tot a la meva dona i l'he deixat ballant d'alegria. Sempre ho havia dit que era uns poca vergonyes. Ui, noia, compta amb el que dius. Compte hauries d'haver tingut tu, que la teva dona, que xerra per les butxaques, deu haver explicat tot a tothom! I què que ho sàpiguen tots? Mira, no et trenco la cara perquè no sé quin sant m'aguanta! Però no te'n sortiràs tan fàcil, Que jo li diré a la policia que tu l'has ajudat. I aniré a marxar a tots dos! No siguis simple, noia. Ja no em puc aguantar més! Ui! Treu-me perquè el mato! Tranquil·la, a dins! Vagi a fer companyia al seu marit, si us plau! Sí, el matarà i l'ajudarem tots, però ara dins a la cuina! Ufa! Crec que m'has garrapat a mi també. És que tens raó, la mare. Ves que havia de dir res, en Salvador. Oh, la que em faltava, l'altra. Mira, noia, ets tan tonta com la teva mare, però sort que no tens el seu geni. Maco, per aquí no passem, Que jo d'aquest tot tan barbuts no en tinc la culpa. Perdona, carinyo. Però de veritat creus que un xec el donem així com així? Si fossin diners, passi. Però un xec... Però si ara t'apunta la pistola. Ui, això us ha dit. Diandra, potser l'hem fet massa grossa. Aviam, expliqueu-vos perquè a mi ja em bull el cap. Un moment. Que no t'imagines d'on han sortit aquests 5 milions? Jo no. Doncs jo sí. Jo també, del meu preciós banc. Has fet un desfalt? Un desfalc? Jo? Amb el banquer tan respectable que sóc, per Déu. Aviam, doncs, d'on els has tret? Oh, del meu respectuós i perfecte banc, ho acabo de dir. Aviam, a mi em bull el cap. Els varen treure del sorteig del sex. 5 milions? No, 25 milions de pessetes. Ai, que em desmaio. Però no et desmayis, dona, que això és motiu d'alegria. Com ho vareu fer? Mira, varen comprar 10 números iguals, és a dir, 500 pessetes cadascun. I amb el pas del temps, mira, Santa Llúcia, agraïda pel Siri, ens van premiar amb la grossa. Així doncs, teniu? Exacte, 12 milions i mig cada un. I per què no ho deies? Coi, primer de tot, els diners no eren meus. Van venir, evidentment, a la meva caixa, però a més, em van fer jurar que no digués res. Ja, però per què no m'ho deies a mi? Ja, carinyo, a tu, però els comptes dels clients són secrets i això ho he de respectar. Ui, com s'ho prendrà la mare? Saltarà de contenta com la meva dona. Ah, sí. No t'ho creguis pas amb el matí que li han donat. Ei, per què ella ha volgut, Què li deia al teu pare sempre? Que quan arriba el moment, doncs tot s'arreglaria. Ja, tens raó, però qui s'hauria de pensar una cosa així? Com menys t'ho esperes. Escolta, suposo que ara em tornaràs a trobar. Ai, se sap com pot reaccionar la mare quan sàpiga que té tants diners.
Ai, qui és ara? Això sembla una línia d'atenció telefònica, per Déu. Ah, jo crec que deu ser la meva dona, que abans m'ha dit que baixaria a celebrar-ho. Oh, la senyora Helena, la que faltava en aquesta festa. Hola, noi. Avui hem de celebrar com mai, eh? Ah, sí, però no entri tan ràpid, que no està l'horno per a bollos. Les notícies avui es donen amb molta tranquil·litat, d'acord? Hola, senyora Helena. Ara sí que ho vols dir amb tots els ets i us. Jo amb 12 milions i mig. Hem de fer una bona festa per celebrar-ho. No ho sé jo, eh? Què vols dir? Com s'ho prendrà la mare quan ho sàpiga? Què vols dir, que no li heu dit res? No. Però per què no li heu dit res? Una cosa tan bona no es calla. Almenys el Salvador m'ha dit tot seguit. Doncs mira, en Salvador ha callat i fins que no ha vist tot l'enrenou que ha passat per aquí, no ha dit res. Que fa molt temps que els heu tret aquests diners. Uns 15 dies. I per què has callat tant? Perquè el Narcís i jo, quan ho vam fer, vàrem dir que no ho diríem a ningú, sempre que no necessitéssim els diners. I quan es fa una cosa d'aquestes tan importants, s'ha de ser un home i complir la teva paraula. I quin mal hi havia que ens ho diguéssiu? Per part meva cap, però és veritat que el Narcís estava un xic picat amb la Rosa últimament. I després va arribar la carteta de la Càndida. Doncs llavors amb raó de més m'hauries d'haver dit, que a mi m'hauries estalviat uns quants mals de cap. Jo crec que no està gens bé el que heu fet. I tan malament que han fet, però ells ho purgaran, eh? Home, fins aquí no està tan malament, el que han fet. Home, si a tu no et sembla malament, però jo per 5 milions no vull que tanquin el meu home. I per què l'haurien de tancar? Què et penses, que els hi donaran un xalet perquè hi passin les vacances? Home, ja ens podrien donar unes bones vacances, perquè a part dels 5 milions que són per la Càndida, els altres... Els altres? Quins altres? Sí, home, els 25 milions! 25 milions! 25 milions! Ai, 25 milions! Cadena perpètua, serà la més que ja li va veure més! Ai, 25... Ai, mare, desperta't! Senyora Helena, què farem? Vés a buscar Colone i li fregarem els polsos. Havíem fet un Nancy. Jo aniré a buscar el Narcís. Noia, sí que desglaien els diners. Mare, que no és el que tu et penses! És la Rosa, que no són hores nais. Ai, de veritat que no? No hauríem d'anar a cercar un metge? Vés, Salvador, vés, al tercer n'hi ha un, i digue-li que baixi per caritat. Per caritat no, que ara ja podem pagar. Ves, Salvador, ves! Que jo ja la noto freda! Vinga, va, Rosa, que fins tot jo tremolo de l'esglai que tinc. No, sisplau, no s'esmaia vostè, que jo sí que no sabia com fer-ho! Alça, mare! Mira, sembla que ja no torna. Mare, què se't passa? Ai, quin esglai que ens has donat! Espavila't, dona! I tant que espavilaran! No et vagis més garbuig! Vinga, va, si tot plegat, és una gran alegria. Una alegria! Ai, però que no veieu el que se'ns ve a sobre? Ai, filla Calma't, meva! calma't, que no és el que tu et penses. Exacte, mira, espavila't i ho veuràs tot més clar. Més clar? Ai, si quasi no hi veig! Crec que m'he tornat cega! No, això sí que no, sols faltaria que els haguessin tret d'ells i ara tu es quedessis cega. Què diu l'Helena? No l'entenc! Aviam, mare, de veritat que et trobes bé? Home, bebè, no! Mira, Rosa. No! Noia, m'ha desglaiat. Home, és que ja li diré jo, vostè no en sap. La missa a la meitat. Que potser n'han tret més? No, però deixi-m'ho que li expliqui jo. Fes, noia, fes. Doncs mira, mare. Ai, no sé com fer-ho. Ai, et juro que per molt gros que sigui no em tornaré a desmaiar. Ho jures? Home, més gros no pot ser, no? Doncs som-hi! El pare i en Salvador han tret 25 milions del sex. 25 milions? És això veritat? Espera, 25 milions entre tots dos. És a dir, 12 milions i mig cadascun. Per tant, no, som rics. Ai, que som rics! Ai, Narcís! El Narcís! Narcís, vine cap aquí! Coneixement, mare, que fins aquí... No, ni fins aquí ni fins allà! Narcís! Noia, que m'has triparada? A cap t'estriparé, poca vergonya! Ai! Què passa? Què passa? Què passa? No n'has de fer res, tu, perquè tu també tens un patronat! Rosa, què et passa? Així doncs, apunta la pistola, eh? I apunta la pistola, te la donaré jo! No hi era el metge, eh? Ah, ja t'he revifat. I a tu també et revifaré! Ui, què he fet? Ai, sisplau, ajudeu! Narcís, vine cap aquí! Ara hi corro, no et conec prou. No em facis córrer, que te replegaré d'una manera o una altra! Però què vols fer-hi? Un cap nou per tot el que m'ha fet patir! I tothom que es posi al mig rebrà també! Ei, amb el meu me notificaràs, tu? Així, vine a defensar-la! Deixa! Poca vergonya!
Thank you.